Els detalls i les coses. Projecte emmarcat dins del programa Resistències Artístiques, finançat per la Conselleria d'Educació i el Consorci de Museus. Dirigit per Paula Miralles i Vicent Arlandis, Taller Placer, coordinat per Rebeca San Juan, Escola de Benilloba. Els detalls i les coses és una proposta d'arts vives, pensar en detall per sortir dels clitxers. El projecte parteix de fer un llistat a partir de la nostra atenció i els nostres sentits, per inventariar el centre escolar de manera minuciosa, mitjançant una atenció delicada i conscient, buscant la nostra pròpia manera de mirar-lo i organitzar-lo. I és que tot ordre és una declaració d'interessos i d'intencions. El nostre gran objectiu és que un cop finalitzada la residència, després d'aquesta experiència d'observació detinguda i insistent del col·le, mai més el veiem igual. Es pretén que la mirada es convertisca en un acte integral, conscient, mobilitzador i transformador. Walter Benjamin parla d'alguna cosa així com pensar per detalls i ens diu que en cada fragment del món, si l'intensifiquem amb el pensament, podem desplegar i comprendre alguna cosa del món sencer. Mitjançant jocs hem identificat tot el que hi ha al centre escolar a través dels sentits. Hem fet llistats de totes aquestes coses per a després, amb elles i els materials que usem en els jocs, realitzar un petit llibre o fanzine. El tacte. El sentit del tacte ens permet detectar, identificar i distingir les qualitats dels objectes i de l'entorn que ens envolta. Gràcies a ell podem percebre la temperatura d'un recipient, la suavitat d'una ploma o sentir la punxada d'una agulla. En aquesta sessió ens dediquem a tocar coses i fer llistats. L'olfacte. L'olfacte és el sentit que ens permet captar els olors. El seu òrgan principal és el nas. En aquesta sessió dibuixem el nostre nas i el dels nostres companys i companyes i olorem coses sense veure-les per intentar encertar què són. L'oïda. L'oïda va tindre com a convidat el músic i artista Nilo Gallego. Ens va proposar una sessió on escoltàvem tot allò que sonava a classe, al pati o a la cuina. Vam anar amb les nostres gravadores a buscar sons al voltant del centre i després vam construir sons amb diferents objectes que trobàrem al col·legi. La vista. El sentit de la visió és als ulls i ens permet distingir el color, la forma, la mida o la distància a la qual estan les coses. Per aquest sentit, vam treballar com es formen les imatges. Vam mirar a través d'una caixa negra, ens farem una foto amb una càmera estenopeica i la revelàrem a la mateixa aula. També vam construir una caixa negra a la sala de la biblioteca. El gust. A la llengua hi ha aquest sentit i ens permet percebre sabors salats, dolços, amargs i àcids. Aquesta sessió va tenir com a protagonista la xocolata. Li donarem forma a diferents objectes del col·legi amb xocolata. Després l'embolcallarem i repartirem en el postre del menjador. I per acabar, vàrem estar amb l'editora i artista Querida Amàlia, recollint tots els fanzins i donant-los format de llibre.